Gegants preparats, convidats, asseguts amb mascareta i segons l'aforament autoritzat. Càmeres preparades, molta expectació i alegria per la celebració de Corpus, que aquest any sí ha tornat a sortir a l'exterior de la catedral. Tal com ha dit el cardenal, una mostra que a poc la pandèmia s'allunya. Darrere del túnel estem veient ja la llum gràcies a la responsabilitat de tots i també a les vacunes. Donem gràcies a Déu per tots els científics i els sanitaris que ens ajuden a vèncer aquesta pandèmia i a sortir d'ella. El cardenal va fer referència als més de 700 anys de la processó de Corpus, una festa que enalteix el cos de Crist que alimenta els cristians. Porque la Eucaristía nos recuerda que somos todos hijos de Dios y hermanos y que tenemos, con el alimento que recibimos, que ser constructores de fraternidad, de paz, de esperanza en medio del mundo. En aquest sentit, va recordar com també és la festa de la caritat, que ens crida a tots a la solidaritat i atenció per als més vulnerables. Després de la benedicció del pa i el vi, amb ordre es va combregar i, tot seguit, es va donar pas a l'esperada processó. La custòdia sobre el tro del rei Martí l'Humà va sortir precedida pels gegants i comparses i el seguici que van recórrer el perímetre del tancat habilitat per la missa. Va finalitzar amb la reverència i el ball davant la custòdia. Després de la benedicció final, el cardenal Omella va agrair a tots la seva participació en aquesta tradició tan arrelada a Barcelona i va instar a no perdre mai l'esperança. L'alegria es va traduir en una ovació dels assistents, que van entonar el Virulai.